En vagons precintats, pel país passen noms tacats. On és que van tots ells així? Sabeu si em podran baixar a la fi? No pregunteu, no ho diré, no ho sé. El nom Nathan colpeja amb el puny la paret. El nom Isaac canta i retrunya enfollit. El nom Aaron s'està morint de set. El nom Sara demana aigua per a ell en un crit. No saltis en marxa, nom de David. Ets el nom que condemna la desfeta. No donat a ningú, sense casa, per portar en aquest país és com la pesta. Que el fill tingui un nom eslau, perquè aquí compten del cap els cabells. Perquè aquí el bé i el mal se separen des del cau, segons els noms i les formes de les parpelles. No saltis en marxa, serà l'Ec, el fill. No saltis en marxa, encara no és l'hora. No saltis. La nit s'estén com un riure senzill i estrafà els sotracs als raïls de les rodes. Un núvol de gent passa per aquella terra. D'un gran núvol, poca pluja, una llàgrima sencera. Poca pluja, una llàgrima, temps sec. Els raïls porten un bosc negre i enterc. Cop, cap, cop, so de rodes, boscos florits. Cop, cap, cop, un transport per un bosc de crits. Cop, cap, cop, sento com a la nit desvetllada. Cop, cap, cop. El silenci dona una topada.